Estàs a la universitat, no tens temps i et preguntes per què hauries de formar part d'una associació d'estudiants? Estàs cansat i sents que el jovent d'avui dia ningú ens escolta i no se'ns té en compte? Benvinguts a Kandinsky també va començar estudiant dret, un podcast on juristes emprenedors parlen sobre tecnologia, innovació i més, amb Marta Villarroya i Raquel de Haro. Avui afegim un repte més i parlem amb dues convidades, la Sara Artigot i la Mireia Orra. Dues dones que tan bon punt van trepitjar la universitat van decidir formar part de la comunitat UPF i les seves associacions. Per una banda, benvinguda, Sara. Hola, bon dia. Moltes gràcies per convidar-me. Gràcies a tu per venir. La Sara, jurista i economista i a les portes de convertir-se en advocada, actualment es troba opositant al Cos Superior d'Inspecció d'Hisenda de l'Estat, directora financera i legal de Joves pel Futur de Catalunya. Per altra banda, comptem amb la Mireia Orra. Benvinguda, Mireia. Hola, encantada d'estar aquí amb vosaltres. El plaer és nostre. La Mireia és politòloga i en qüestió de mesos també jurista. Actualment és directora de Joves pel Futur i Fellowship Program Manager a Ashoka. Doncs benvingudes, noies. Les presentacions han estat breus, però ens hem volgut deixar cosetes interessants sobre vosaltres per anar-les desvetllant a mesura que anem parlant. I si voleu, comencem per tu, Sara, que has estat 2 anys a la Junta d'Elsa de Barcelona. Tu, Mireia, vas estar 2 anys formant part de IESEC. Llavors, et volíem preguntar, Sara, per què vas decidir apuntar-te a Elsa i tu, Mireia, per què vas decidir apuntar-te a IESEC? A veure, jo portava ja 2 anys fent la carrera i anava tenint com aquest coquet de dir m'agradaria formar part del teixit associatiu de la universitat. El que passa que no tenia temps, jo no soc de Barcelona, soc d'un poble al costat de Manresa, llavors perdia molt de temps durant el dia en el trajecte. Llavors és com que el meu temps es centrava exclusivament en estudiar i en arribar en tota la feina de la uni. No? El que passa que com que vaig decidir a partir de tercer venir a viure a Barcelona, vaig dir, ostres, ara tindràs més temps, aprofita'l també per fer altres coses que no siguin exclusivament acadèmiques. Perquè, a veure, és veritat que dret és molt formatiu, però molt a nivell teòric. Veiem molta poca part pràctica. Llavors vaig dir, aprofita, mira, entra al teixit associatiu de la Pompeu i mou-te més enllà del teu cercle de la classe, no? I per això vaig decidir apuntar-me a Elsa. Jo vaig estar el primer any a la universitat, i de seguida quan vaig sortir de batxillerat tenia molt clar que volia venir a viure a Barcelona, llavors el primer any d'uni va ser descobrir Barcelona, la festa, disfrutar d'aquest nou món que se m'obria. I després, una vegada passat el primer any, sí que, ja feia molt temps que deia que la universitat no complia totes aquelles expectatives que jo tenia. I primer començant a estudiar polítiques, no? El primer any va ser només polítiques, ja veia que necessitava alguna cosa més i que havia de buscar alguna altra manera de dedicar el meu temps, obrir nous horitzons, no? Conèixer diferents ambients, no només l'ambient purament universitari de la carrera política. I allà va ser com una amiga, casualitats de la vida, realment no és que valorés totes les associacions de la Pompeu i digués, mira, IESEC és la meva, sinó que una amiga estava dintre, just acabaven d'obrir un procés de selecció per nous membres i vaig dir, per què no? Vaig a provar. I sí que me'n recordo que a l'entrevista em feien preguntes super per què a IESEC i què comparteixes amb IESEC i tal, i pensava, simplement vull aprofitar el temps d'una manera més útil que no només estudiant la carrera i fent poca cosa més. I allà va ser quan va començar una mica tota l'aventura dintre IESEC. I a nivell professional, noies, de què creieu que us ha servit formar part d'una associació? Què heu extret? Jo sempre he dit que una associació així ben organitzada, així una miqueta de cara i ulls, no deixa de ser una petita empresa, perquè hi ha gent diferent que s'encarrega de coses diferents, àrees diferents, que al final són uns petits departaments que el que van és treballar per un projecte comú, no? Que és tirar endavant els projectes de l'associació i l'activitat pròpia de l'associació. Llavors això, que no deixa de ser una petita empresa. I tu portes també al nivell així més professional, perquè és això, no? Has de treballar en equip, treballar per un projecte comú, també t'ajuda a desenvolupar noves habilitats. Per exemple, poder solucionar problemes que et vas trobant al llarg del càrrec, no? Doncs
nosaltres en Elsa ens hem trobat davant de diferents problemes que hem hagut d'anar solventant i aprens, no? Aprens també de tot això que et passa i bàsicament això del treball en equip, organització, treball autònom, o sigui, realment és molt ampli. Sí, per sumar una mica, o sigui, realment tot el que la Sara, o sigui, aprens barbaritat d'habilitats i molta gestió d'equips, lideratge, bueno, brutal. Però jo crec que en el meu cas, la revolució a IESEC va ser una mica més a nivell personal. Tenia molt clar, des de feia molts anys, que volia ser notària, una mica amb la idea idíl·lica de cobrar i no fer res, però a IESEC em va, diguem-ne, trencar tots els esquemes que existien. Ja a la carrera de polítiques m'havia començat a trencar bastants esquemes, no? Molts debats que fèiem a les classes, però sí que IESEC va ser com la punta que va dir no, o sigui, el meu món no és per res, o sigui, no vull tenir una vida enquadrada, no? En una vida de notària típica tòpica. I allà va ser quan vaig passar de l'extrem de tot el que és la notaria a l'altre extrem, que és drets humans i dret humanitari. O sigui, un salt brutal. I tot això, o sigui, per les diferents reflexions i per les diferents coses que vaig anar aprenent al llarg d'IESEC, no? I també crec que després, més tard, tindré l'oportunitat d'explicar-vos sobre el voluntariat que vaig fer. Bueno, passem a la part de la clínica, les clíniques jurídiques a les que heu participat. Si ens voleu explicar una mica en què consistien i, no sé, què n'heu tret d'això. Bueno, jo vaig participar a la clínica de la Pompeu. És una clínica oberta molt recentment perquè és un projecte de fa molts poquets anys. Llavors, bueno, s'organitza en diferents seccions i llavors hi ha una secció que es destina bàsicament a organitzar la gent en grups de treball i a cada grup se li assigna un cas supervisat per un advocat exercent. Llavors, tu estàs treballant en diferent documentació que et proporcionen, doncs, resolent determinades qüestions, sempre amb l'ajuda d'aquest advocat, que és el que parla amb el client, que té les entrevistes amb el client. I això, llavors, és això, treballes per assignació de casos i vas treballant sobre els casos. Quan s'acaba un cas, te n'assignen un de nou. Funciona així. La de Mèxic, molt diferent. O sigui, a Mèxic, la universitat on vaig estar en aquesta clínica jurídica tenen un sistema molt més pràctic, els estudiants de dret, llavors tenen com que faríem optatives aquí, més o menys, en vez de ser optatives més teòriques, són optatives que són diferents clíniques jurídiques que treballen en diferents àmbits del dret. No? Hi ha la clínica en què vaig estar en concret, és la clínica jurídica contra la trata de persones, que és bàsicament àmbit penal, però llavors hi havia la de medi ambient, hi havia la de més civil pur i dur, hi havia, no sé, diferents àmbits on els alumnes crec que havien de recórrer 3 com a mínim, que podies triar una mica en funció dels teus interessos, i a partir d'allà veure una mica que eren casos reals i què significava aquell àmbit del dret. Llavors, sí, així en general va ser una mica l'experiència més dura que he viscut, perquè la clínica, o sigui, aquesta clínica, treballant en l'àmbit penal a Mèxic, era impactant. Jo me'n recordo els primers dies que vam arribar allà, no? Que vaig anar amb una amiga també que havia estudiat a la Pompeu, uns casos sobre la taula que jo pensava, jo no tinc suficient, no sé, aguante com per portar segons quins casos de feminicidis, de separacions de nenes molt petites i adolescents sortint de la universitat, no sé, explotació sexual, tràfic de persones, bueno, un món que no estem gens acostumades a veure aquí, ni a la millor la nostra bombolla ens el permet veure, perquè també està aquí a Espanya, però bueno, més individualitzat, però allà, treballant aquests casos, el veies molt real, no? Llavors, bàsicament, l'experiència eren 2 àmbits, un era més tota aquesta part de com exercir com a advocada, perquè el literal que ens donaven molt, o sigui, no és tant com aquí a la Pompeu, que potser és una mica més teòric, després no hi ha aquesta relació amb el client i tal, sinó que ja ets tu. El professor està darrere, però ets tu qui parla amb la víctima, amb els familiars de la víctima, que vas explicant com es va avançant en la investigació, que parles amb el Ministeri Fiscal, que parles, amb tots els actors que han d'intervenir, amb mitjans de comunicació fins i tot, i el professor, evidentment, et va aconsellant, et va orientant per al camí que has d'anar seguint. Llavors, l'altra part, que era una mica la més dura, perquè era treball de camp pur i dur, hi ha un barri a la ciutat de Mèxic que es diu La Merced, que és el barri on es mou més
drogues, tot el que és explotació... Bueno. I allà hi havia una organització que treballava amb totes aquestes dones que estaven en situació de prostitució. I me'n recordo el primer dia arribar que feien com podien anar a fer el cafè allà al centre i feien tallers al centre, per donar-los tota una sèrie d'oportunitats a aquestes dones que segurament no havien tingut ni l'oportunitat d'anar a l'escola, segurament tenien una família a sustentar... Realitats molt diferents i molt complicades d'entendre i molt complexes, però que els donaven diferents eines per poder inclús escriure, aprendre a escriure, diferents eines. I me'n recordo el primer dia arribar i estaven fent el cafè. I no sabíem nosaltres, o sigui, que vam arribar, vull dir que no sabíem qui hi havia al centre, sabíem més o menys la idea general, però encara ens havien d'explicar tot. I me'n recordo fer un cafè amb dones de, 80 anys, 70 anys. O sigui, una barbaritat. I després ens van dir que eren totes aquestes persones, no? Dones en situació de posició, perquè inclús elles mateixes en el cafè ens explicaven, no, sí, mira, es que ayer me estuve caminando 4 horas por la autopista o por la nacional no sé qué y solo me quedaron 2 clientes i tal. I, claro, de cop és com que dius, ¿dónde estoy? O sigui, què? O sigui, això està passant? O sigui, no, és com que ho saps que passa, però fins que no t'hi trobes i ho tens davant de la cara, dius, ostres, no sabia ni que existia això, no? Llavors, en totes aquestes dones el que es feia era, es fiquen com en un carrer, cada 1 metre, cada 2 metres n'hi ha una, llavors anaven amb xaleco i anant molt en cuidado de no portar res d'ostentació en aquests llocs sobretot, anàvem passant a parlar amb elles, ens explicaven, a vegades necessitaven alguna cosa i deien, mira, si m'ajudeu amb això, o els deia, mira, aquest divendres hi haurà un curs de tal, vine, serà de maquillatge natural per ensenyar-vos a fer els propis productes, un altre de feitura, un altre, una mica de fer tot aquest treball que t'haguessin agafant confiança. Sí que l'objectiu final de l'organització és treure-les d'aquesta situació i poder-los donar com mecanismes per no estar-hi, però sí que és molt complicat perquè les realitats d'aquestes dones és que és otro mundo molt complex, però que el treball que es fa almenys se'ls dona com tot aquest món que no és dins del seu món i que també existeix i que poden anar allà, compartir amb altres persones, compartir experiències, compartir el cafè i la galeta i poder estar una estona tranquil·la allà. Un altre món, no? Però sí que va ser, o sigui, sobretot aquesta part que anàvem cada setmana era la més dura, jo crec, de pair, perquè fins i tot no ho acabaves d'interioritzar, o sigui, fins que no vaig tornar, després del 2 mesos, no vaig acabar d'aterrar en el meu cap i no em dir res, ni he viscut això, jo estava allà, sí. Però molt reveladora també, i de fet aquesta experiència va ser una de les que va reafirmar que em volia dedicar a aquest àmbit, i ja, sobretot molt més enfocat en el que és la dona. Que interessant. Just anava a preguntar això, que com havia influït aquesta experiència en la teva definició de la trajectòria professional que volies seguir. D'aquí van sortir molt de reflexions, dies pensant, però... Està molt bé, no? Perquè gràcies a aquesta experiència has trobat com el teu propòsit. I a sobre que sigui un propòsit tan lícit, no? Que ens ajudarà a totes i a tots també, o sigui, que realment és admirable. I bueno, ara ens agradaria saber, ara que us coneixem una miqueta millor, doncs com va sortir la iniciativa Joves pel Futur i que, bueno, us deixem parlar, realment aquí sou vosaltres les expertes. Doncs tot va començar amb una inquietud que van tenir algunes persones joves a nivell estatal i van crear el Talento para el Futuro, que és una plataforma que el que pretén, bàsicament, és poder traslladar la veu del jovent en els processos de decisions polítiques, no? Perquè realment les persones joves se'ns tingui en compte i puguem sentir-nos escoltades per part de tots els líders, entitats i diferents actors a nivell polític. Llavors es va crear aquesta associació a nivell nacional, Talento para el Futuro, que és això, una plataforma. I aquí doncs la Mireia, que sí que ens pot explicar una mica més perquè va ser ella la que va decidir portar-ho a territori català. Sí, jo treballo a Xoca i d'allà em vaig contactar amb Talento, em van venir d'allà, a més la gent de Talento també havia estat a IESEC i vam dir, ostres, vaig estar a IESEC, típiques coses que sempre som els mateixos en aquest món que anem d'experiència en experiència i t'acabes trobant amb tothom ja conegut. I just posàvem en contacte amb ells, em van començar a explicar la iniciativa, era com en una fase molt incipient, però ja em semblava com una iniciativa amb molt potencial. I allà va ser una mica plantejar-los i dir, ostres, a nivell d'estat espanyol
vivim en un sistema molt descentralitzat en quant a competències, no té cap sentit només lluitar-les a nivell nacional, sinó que els joves no només han d'estar presents, les persones joves no només han d'estar presents en aquests processos nacionals, sinó que haurien d'estar en els autonòmics i també en els locals, no en qualsevol procés que existeixi. Llavors aquí va ser una mica, doncs, per què no provem de portar la iniciativa més a nivell Catalunya, sobretot centrar-nos en l'autonomia com a tal, amb les competències que té el Parlament de Catalunya, però també amb l'Ajuntament de Barcelona com a entitat local pionera a Catalunya, amb l'objectiu a llarg termini, i ojalà arribem, de poder que les persones joves estiguin presents en qualsevol procés, en qualsevol entitat local, en qualsevol ajuntament, per exemple. Llavors, aquí jo vaig començar de la meva xarxa de contactes entre ELSA, IESEC, la Clínica, vaig començar a comentar-ho a la gent per anar començant a crear un equip i anar començant a fer rutllar el projecte. Jo crec que les dues coses més importants del projecte, i hi ha perquè així a priori hi ha molts projectes que estan fent això, no som l'únic, i inclús els Consells Nacionals de la Joventut estan treballant per això, però ens diferencien en dues coses, bàsicament. Una és que el jovent pot participar-hi a títol individual, i això em refereixo a qualsevol persona pot participar-hi, no ha d'estar marcat dins d'una associació per participar-hi. Al final, dintre dels consells, normalment, la gent jove hi participa molt representant els interessos de l'associació en la que formen part, que evidentment seran interessos que compartiran, però si és una associació que parla de medi ambient no es parlarà d'empoderament de la dona a la universitat, per exemple, no? Llavors, aquí és el primer joc en el qual ens diferenciem, i la segona és tot el tema de la intergeneracionalitat. Aquí a Espanya hi ha diferents organitzacions que estan treballant per tot el tema de que els joves puguin decidir les seves pròpies vides, però es fa o interessa que les persones participin mentre són joves. Llavors, una vegada ets jove, o ja passes l'edat que ells consideren que ets o no ets jove, ja no m'interessa el que penses, no? Llavors, al final, en la nostra una mica la idea era per què? Si normalment, quan tu estiguis lluitant, segurament no veuràs allò implementat. Ho veuran les generacions que aniran pujant a darrere teu i que hauran anat passant els anys per anar-se implementant la mesura que tu hagis proposat, el canvi que tu hagis proposat. Però sí que té tot el sentit del món, lluitar per aquelles coses que d'aquí uns anys ens afectaran. Perquè al final tu estaràs decidint ara com a persona jove, però jo que sé, si s'està parlant d'un nou sistema de pensions, segurament les persones de 60 anys que estiguin ficades com a expertes en el nou sistema de pensions i tindran una expertise súper, amb molts anys d'experiència, hauran treballat, s'ho coneixeran tot molt bé, però no tindran aquesta visió més de gent jove o noves generacions que estem pujant, i en realitat, aquesta persona de 60 anys segurament no veurà aplicada el nou sistema, sinó que el que el patirem serem aquestes noves generacions que anirem pujant en mica en mica, si és que tenim una pensió algun dia a la vida, però serem nosaltres que ho estarem patint a primera mà. Llavors, com pot ser que en tots aquests temes que realment ens involucraran en un moment o altre en la nostra vida, la gent jove no se la tingui en compte? I aquí, d'aquest fet, ve una mica la preocupació de per què es crea la iniciativa. El fer Fernando Carrasco, que és una mica qui idea tot això a nivell nacional, ho treu d'una falta de connexió entre totes aquestes institucions i actors polítics amb el col·lectiu jove. O sigui, com pot ser que la gent jove sigui la que amb més conseqüències rebrà tota decisió política que es prengui en una legislatura i, pel contrari, sigui un dels col·lectius que menys vota, en percentatge? Què dius? Ostres, com encaixa això? O sigui, com pot ser que realment la gent jove sigui la més apàtica a participar quan és la que rebrà més les conseqüències? I tothom, pràcticament tota persona jove, té algú en la seva colla d'amics i amigues que et diu no, jo no voto perquè total no serveix per res. Ostres! Com pot ser que algú s'estigui plantejant això? És perquè alguna cosa no està funcionant. O sigui, és un símptoma clar que el sistema democràtic no està funcionant com hauria de funcionar. Llavors, bàsicament, joves que el que pretén és materialitzar espais on gent jove, a títol personal, hagis estudiat el que hagis estudiat, no hagis estudiat, tinguis el background que tinguis, siguis d'on siguis, m'és igual qualsevol característica, simplement que estiguis entre 15 i 35 anys, puguis des de seure a debatre amb altres joves sobre diferents temes que s'estan tractant. Doncs la nostra activitat serà un grup de treballs molt més permanents en temes que preocupin a la joventut d'aquí a Catalunya, com pot ser una igualtat de gènere o medi ambient o els temes que siguin, i una altra, una activitat molt més reactiva en quan es crea una comissió al Parlament sobre X tema. Volem estar-hi presents. Llavors, tots aquests links són complicats de fer en el sentit que tot aquest món més de lobisme o de més d'incidència política està treballant molt bé les relacions amb els grups parlamentaris, amb els diferents actors que s'asseuen a decidir, però
una vegada tens aquesta relació, simplement anar proveint aquests espais. I llavors aquests espais estan ideats bàsicament perquè si un jove et pugui seure, de veritat, sense tenir cap mena de coneixement de res. No és igual, ni que coneixis com funciona el sistema polític. És igual, això ja t'ho proveirem nosaltres. Doncs que et puguis seure i dir, doncs mira, a mi el que em preocupen són aquestes 3 coses i crec que hauríem d'anar en aquestes 3 línies. I llavors allà es crearà un debat, no?, de dir, bueno, doncs mira, tu penses això, jo t'escolto, doncs mira, sembla interessant el que proposes, i per què tal? No? Entenir una mica que el que realment aquí ha de sumar és posar en comú totes les perspectives que estan creades des de les vivències que viu una persona i de les oportunitats que ha anat tingut durant al llarg de la seva vida. Doncs, bueno, no m'enrollo més perquè m'encanta, m'apassiona i puc estar aquí parlant de joves un dia sencer. Però bàsicament és això, no? Proveir aquests espais perquè la gent jove, a part del vot, pugui continuar participant, no?, en el sistema activament. Es nota que és la presidenta de joves. No, però molt bé, molt interessant, la veritat. Jo quan ho vaig veure, crec que la Sara ho va compartir al LinkedIn, no us coneixia cap de les dues abans i li vaig dir a la Marta, les hem d'entrevistar. Sí. Vale, i si algú us volgués unir a vosaltres, avui què ha de fer? La via més fàcil, si volen, ens obren a nosaltres directament. Vale. És una opció. Si no, ara estem construint la pàgina web, que en poc temps també estarà disponible. Estem a LinkedIn, estem a Instagram, o sigui que en qualsevol d'aquestes vies es poden posar en contacte i nosaltres encantadíssims de... Encantades. Perfecte. Totalment. Bueno, Sara, amb tu volíem comentar el fet de que estàs començant a opositar o començaràs ara en breus a opositar. Com ho vius això? I no sé. Es nota la mà al cap. Estàs empenedida de la decisió? Sí. No estic empenedida. A veure, ara encara és molt recent per poder-vos fer una anàlisi aquí profund de la meva experiència com a opositora, perquè fa una setmana i pocs dies que he començat a opositar. Llavors, encara estem una mica en el procés de veure com va, com funciona la nova manera d'estudiar, perquè, clar, no és la mateixa manera d'estudiar que el que és estudiar per la universitat, no? Doncs com organitzar-me i tot, perquè estic combinant-ho amb el màster, o sigui, ara mateix no estic en dedicació exclusiva a les oposicions, sinó que de moment ho estic combinant amb el màster i quan acabi el màster, llavors les pràctiques i tot, llavors sí que em dedicaré de forma exclusiva. Això, ara estic una mica mirant, adaptant-me, però bueno, a veure com va. Encara se li nota la il·lusió del començament. Així. Encara estic començant, aviam què tal. Sí, en aquest sentit, us volia recomanar un podcast que es diu Tras el Flexo, que l'ha creat una noia que va ser opositora a Advocacia de l'Estat i és molt interessant perquè entrevista a opositors i a exopositors i va doncs, de totes les emocions que passeu als opositors mentre opositeu, donen consells, en fi, hi ha de tot, hi ha situacions d'èxit, situacions de fracàs, situacions de tot tipus, no? I és molt interessant per la gent que esteu opositant, doncs potser us serveix, us orienta, us guia, no ho sé. Doncs I també el nostre primer podcast, la convidada va ser exopositora també, així que si el voleu escoltar, doncs també us convidem a escoltar-ho. I molts ànims. Moltes gràcies. Sí. I bueno, Mireia, vas fer un voluntariat a IESEC, a Kirguistan, el 2017. Què és el primer que et ve al cap quan penses en aquella experiència? Mira, sempre ho dic, el primer que em ve al cap és els nervis que tenia quan vaig pujar a l'avió. Sola, anar-me'n a un país que a la majoria de gent que li deia me'n vaig a Kirguistan em deia on està? Existeix? És el primer cop que escolto el nom de Kirguistan. I a més havia fet transbords, o sigui, havia agafat 2 vols, anava al primer ja amb retard, típiques aventures que dius, no, ja està començant malament, ja estic estressada, no he ni arribat al país. A més, Kirguistan parlen tot en rus i kirguís, o sigui, el seu segon idioma no és l'anglès com aquí, sinó que és el kirguís. El rus. Llavors, jo de rus i kirguís en tenia hola, el priviet i para de comptar. Sí que em vaig aprendre algunes paraules, però bueno, fatal. I molts nervis. Me'n recordo els primers dies estava molt nerviosa per tot, però bueno, va valer la pena. Al final el que volia era... Sempre he fet una mica aventurera. Amb aquestes coses mai he tingut por. Si ho passo fatal després, però jo, sí, jo, pa'lante. Llavors, estant a dintre IESEC, no? Me'n recordo de quan jo venia, entre cometes, perquè la gent se n'anés de voluntariat,
sempre els deia, no, mira, millor en aquests 5 països, que són els que tenim més relacions, els que ja han tingut experiències prèvies i que et podem dir, no, doncs gent que ja hi ha anat i et pot aconsellar de com s'ha organitzat, com totes les famílies que hi ha per anar-hi a viure, bé, etc. No? Jo vaig ser com la típica persona que, res, tot el que normalment seguíem i que volíem que la gent seguís per fer-nos la vida més fàcil, jo vaig ser la que no. Vaig dir, no, jo, com que ja me conozco el món IESEC, doncs jo me'n vaig a un país on no he enviat ningú mai, on hi ha molts pocs projectes i on IESEC no té molt pes. Que normalment són els països on més problemes, entre cometes, pots tenir en quant a que hi ha un comitè que no és molt fort, els estudiants que estan més espenjats, envies una persona allà de voluntariat i no acaba tenint molt de recolzament. Bé, vaig dir, no, l'aventura total, i tenia ganes de conèixer un país totalment nou i no anar-me'n als típics tòpics que la gent se n'anava per més com països, doncs, Brasil, que té llocs molt paradisíacs o tal, i no, jo... I la veritat és que m'ha anat tot rodadíssim. Sí que és veritat que, ojalà, si ara estic aprenent rus i penso, ojalà ho hagués fet per poder-me comunicar més amb la gent local d'allà, perquè al final l'anglès allà és per gent que realment s'ha pogut permetre una acadèmia d'anglès o experiències fora de Kirguizistan i que s'ha pogut pagar la visa o el que sigui per marxar, i saben parlar anglès. Però si no, la gent de normal no sap ni hello, pràcticament. Llavors, és molt complicat. Recordo els taxis, per exemple, que intentaven parlar i només, o sigui, tenien Barcelona, això ho relacionaven amb Messi, futbol, Camp Nou, Barça, i s'acaba. Jo, sí. D'ahí vengo, però o sigui, no podia, en plan, em deien coses i jo no entenc res. No et puc contestar perquè no sé ni què vas a dir, ni en plan, no. Llavors, bueno, allà molt guai perquè vam crear com un equip, érem uns 5 voluntaris i voluntàries de la majoria d'Europa, de diferents països, i clar, o sigui, un boom d'interculturalitat que dius, estic en un país nou, coneixent una cultura que per mi era totalment desconeguda, a més, coneixent altres cultures, no sé, la Lucy de la República Txeca, en plan, la Benazir de Tajikistan, era com una interculturalitat allà, una barreja super rica, no?, en diferents cultures. I després allà vaig estar treballant en uns centres que treballaven amb diferents persones, amb nens i nenes amb diversitat funcional, de qualsevol tipus. Treballàvem molt, perquè els matins sempre treballàvem en 2 centres, però després les tardes del cap de setmana era conèixer llocs de Kirguizistan, vam voltar moltíssim, conèixer molta gent local, molts llocs típics, perquè al final estàs amb gent local, pots anar no als llocs típics turístics que tothom va, sinó als llocs realment que dius, uau, és tan diferent, és com, what? Així que va ser una experiència, o sigui, era la meva primera també experiència que sortia en un país tan lluny i sola, perquè no anava ni amb cap amiga ni amb ningú que coneixés d'Espanya, ni els meus pares estan a prop meu, no? O sigui, sí que havia tingut les típiques experiències d'anar-me'n 2 setmanes a Irlanda a estudiar anglès, però bueno, era una experiència que m'anava amb gent d'aquí, érem un grup d'aquí, i que era com tot molt més protegit, no sorties una cosa tan fora de la zona de confort. En canvi, Kirguizistan va ser, o sigui, tota l'experiència, una aventura. A més, en aquell moment tampoc em sentia jo molt còmode parlant en anglès. Me recordis que jo parlava anglès o qui no parlava, perquè no tenia ningú amb qui parlar ni català ni castellà. O sigui, era o anglès o rus o kirguís. Que era, bueno, pues res. No, sí que va ser una experiència molt reveladora, la veritat. IESEC fa molt bona feina amb aquestes coses, jo crec. Jo vaig ser de les que se'n van al típic lloc segur on tot surt bé, Àustria, i amb IESEC. I efectivament, o sigui, a Àustria l'equip era increïble. Es desvien per tu fins al punt que, bueno, un dia em vaig ficar malalta i va venir algú a buscar-me a la residència on estàvem per acompanyar-me al metge. O sigui, era extrem com et cuidaven i com es preocupaven. Sí, superben organitzat. Així que, bueno, jo per part meva tinc molt de carinyo a IESEC. Sí, totalment. Doncs no sé, noies, moltes gràcies, la veritat. Ara passarem a les últimes preguntes, però ha sigut un plaer descobrir-vos. I crec que ha sigut un podcast molt inspirador i molt útil. Segur que molta gent se sentirà molt identificada amb moltes coses de les que heu dit. Llavors, l'última pregunta és la més difícil a vegades i és que què li diríeu a la vostra jo universitària? Si encara sou universitàries, doncs a la vostra jo de primer de carrera. Posa-li. Jo li diria que no s'hagués estressat tant per nivell acadèmic i que hagués viscut més des del principi totes les oportunitats
que t'ofereix la vida universitària i el teixit associatiu de la universitat. Perquè hi ha moltes oportunitats i de vegades per la por a no tenir temps de fer altres coses, de no tenir temps de poder arribar a tot, sobretot a nivell acadèmic i quan estem a la universitat, deixem de fer coses o posem les nostres prioritats cap a una altra banda. Llavors, transformar una mica també aquestes prioritats, que és molt important, tot el tema acadèmic és molt important, no? Però també obrir una mica el ventall i descobrir més tot el tema de teixit associatiu, activitats que pots fer, tot molt més nivell experiencial i vivencial, que no pas tan estrictament acadèmic. Sí, jo també una mica en aquest sentit. O sigui, jo per mi, encara estic estudiant, per sort s'acaba ja el juny, dret, però o sigui, en aquests 6 anys jo crec que l'aprenentatge més gran, no?, que és el que dic a ma germana, que em va fer aquest any a la universitat, és un moment d'aprendre i disfrutar, o sigui, zero preocupacions, és tota l'època de la vida apassionant, o sigui, molt maca, molt de descobrir-te, de conèixer gent nova, d'obrir nous ambients que no havies abans conegut, i jo crec que en aquest sentit, o sigui, és el moment d'aprendre en el sentit d'aprendre tant coses teòriques que t'explicarà a la universitat, però també d'aprendre altres coses d'interessos que tu tinguis, que vulguis descobrir, per veure si realment allà doncs, hi ha una possible sortida o t'agradaria acabar dedicant a alguna cosa en aquell sentit, no? Sense cap mena de pressió. I l'altre, com anar descobrint, sense si jo... Una de les coses, sí que aprendre ho vaig fer molt, en el sentit que sempre m'ha agradat molt moure'm, però sí que tenia una pressió molt gran a sobre què volia... Clar, això de no tenia un camí superclar de què volia ser, acostumada jo a dir que volia ser notària, que tenia ja pràcticament tot super decidit de haig de fer això, les oposicions, això, patapum, patapim, pum, i ets notària, a passar a dir, bueno, que en el món de drets humans i dret humanitari hi ha 1000 portes, hi ha 1000 camins per arribar-hi, hi ha 1000 sortides diferents, des de més advocacy, no?, més en l'àmbit potser més polític i després més en tot el tema de litigació internacional. O sigui, hi ha 1000 mons, 1000 coses i va ser com un... I ara jo, quin camí... O sigui, com faig per tenir un objectiu tan clar com tenia, no?, i que estava tan acostumada a tenir. Llavors aquí sí que vaig tenir un procés interessant d'aprendre a dir, bueno, que potser no necessito tenir aquest camí tan establert, que potser necessito simplement viure i anar sent coherent amb el que evidentment vull acabar dedicant-me, però d'una manera molt més àmplia. O sigui, estic ara treballant a això, que no, engego joves pel futur, o de les diferents oportunitats o experiències que vaig avançant i en les que vull formar part, que realment siguin coherents amb la meva missió, potser una mica final, sona molt així utòpic, però no, una mica que sigui coherent amb els meus valors, principis i amb el que vull aconseguir canviar de la societat en la que vivim. Llavors, mentre això s'estigui suplint, no? Per què preocupar-me si d'aquí 20 anys seré advocada a nivell internacional o estaré, jo què sé, a l'altra punta del món fent un projecte que m'apassioni amb no sé què? Vull dir, això ja al final s'acabarà dibuixant i s'acabarà veient en els pròxims anys, que no necessito, no? Al final ets estudiant i no necessites tenir la vida ja programada, feta, just quan surtis de la universitat, començar a treballar. No, bueno, disfruta, no sé, viu, i ja tot s'acabarà. Al final, totes les peces acaben encaixant d'alguna manera o altra i arriba un punt que dius, mira, tot té sentit perquè he arribat en aquest punt. Llavors, quan hi arribi, hi arribaré, però no, aquesta preocupació, aquesta ansietat que tenia jo de tot, pràcticament durant molts anys de carrera, de necessito saber què vull fer i què em vull dedicar, i que inclús professors i professores t'animaven a tenir-lo, no, perquè això està molt bé per tenir, com abans deia la Raquel, no?, aquest camí clar cap a un gran despatx o una gran empresa, però és que si no tens aquest al teu món, no tens per què tenir-lo. I inclús la gent que vulgui estar en aquest món no té per què tenir-lo. Abans descobreix altres coses, hi ha moltes coses a fer a la vida i molts camins per explorar que són magnífics d'explorar en el transcurs mentre ho fas. Llavors, no, jo sobretot, o sigui, dels meus missatges, que és el moment d'aprendre, no només les coses de la sinó obrir-te al món i aprendre qualsevol cosa que t'interessi, i l'altra de descobrir tranquil·lament, sense una pressió constant de voler arribar a un lloc fixe, sinó com deixar-te portar i que al final totes les experiències i oportunitats et van modelant les perspectives, el que penses, com veus les coses, per anar construint aquest camí. Però això és pas a pas, no pots tenir-ho programat. Llavors, disfrutar i gaudir d'aquests anys d'universitat que són molt guais i molt enriquidors. Moltíssimes gràcies. Ara estava pensant que potser caiem en l'error, no?, de preguntar-li als nens, quan són petits, què vol ser de gran,
quan de gran pot ser el que tu vulguis, pot ser moltes coses i anar canviant. Totalment. Exacte. Sí, a vegades la pregunta seria més què t'agrada o què t'interessa. Que aquí s'obren un marc de possibilitats, no? Molt més ampli que no només què pots dedicar a això. I ja està. Ja no m'hi cap dir, no? Tres coses no les puc dir. Però bueno, després els nens són els que més somien, perquè a mi m'ho preguntaves amb 4 anys i et deia una cosa que era aquell que realment m'agradava. I després amb 16 et deia una altra diferent que ja no m'agradava tant perquè havia tingut influències de la societat i de tot arreu, no? Sí. Llavors, bueno, també al final, doncs... Sí. Els nens són aquestes experiències internacionals s'acaben desconstruint per arribar més a aquesta essència teva del que realment vols fer. Sí, això també és Si ho vas descobrint, costa molt, i sempre ho dic, sobretot per exemple, el tema d'igualtat de gènere, desconstruir-me és tot un món i estic constantment desconstruint i dic, clar, això també més no hi havia caigut. I otra cosa, i otra, una lluita interna, no? Que cansada ser jo. Sí, però és com lo guai, no? És el que realment aporta a la teva persona. I jo crec que si no hagués, imagineu-vos, de notària a drets humans és que hi ha un 1000 passos pel mig. Un abisme. I si realment vaig descobrir-ho és per aquestes experiències fora, no perquè jo sola a la universitat arribés a la conclusió de que, bueno, la notaria no m'acabava de portar molt a la vida i els diners tampoc em mouen molt. Llavors, bueno, com això encaixava, no? I gràcies a totes les experiències i conversacions que tens amb persones d'altres llocs, vas com dient, doncs, et vas plantejant fins a anar resolvent tu mateixa dubtes que van sorgint o canviant d'opinions que tenies molt clares i que mai me les havia plantejat com qüestionar des del moment que vaig dir, vull ser notària. Llavors, sí, és totalment molt descobridor tot. Doncs res, noies. Malauradament hem de deixar aquí el podcast d'avui. Moltíssimes gràcies per haver acceptat venir i parlar una estoneta amb nosaltres i bé, a vosaltres, un plaer. I a tu, que ens escoltes, recorda, la Mireia i la Sara també van començar estudiant dret.